Ara Clàudia Parra Jiménez ens explicarà com va passar el dia de les matemàtiques a l'INS Les Vinyes. A mi em va semblar molt bé aquest dia perquè és una activitat nova que vam fer i no com les classes avorrides de cada dia, i la veritat és que va sortir bastant bé, però no gaire bé, i perquè no estàvem molt controlats, però vam fer GeoGebra, el rap, el còmic, un conte, vam fer dibuixos, vam aprendre el que era el número pi i va estar bé. Després, la xerrada de Joan Gómez va estar molt interessant perquè vam aprendre coses que jo, per exemple, no sabia, i ens va explicar que les matemàtiques són molt importants a la vida quotidiana. I la veritat és que em va agradar bastant. Moltes gràcies!